I novament tenim la possibilitat de parlar en aquell moment més friqui de A Banda i Banda. Estem parlant de la secció Nou Món Digital amb el Carles Mateo, català a Irlanda. Benvingut, Carles, com estàs? Hola, molt bé, molt content de sentir-vos. No, el Espero que gust vosaltres també. és nostre. A veure la seva samarreta d'avui. És que li anava a dir. A veure... Bé, avui, com Ai, s'estrena Obi-Wan, doncs vaig posar-me una que vaig comprar per May the Force. Oh, May molt the Force bé. be with you. I like. Me gusta, m'agrada molt. Vaig a fer-me recordar el meu germà té una que va dir que la fuerza te acompañe y es... Oh, que xula. Espera, porque es un papel de váter. Hosti. El maestro Yoda és el maestro Yoda amb un papel de váter en la mà dient que la fuerza te acompañe. És boníssima. A veure, la buscaré per tu, Carles. Sí. I comencem justament amb les notícies. L'estrena de Obi-Wan és avui. Bé, avui volia comentar que s'havia estrenat Obi-Wan a Disney Plus i que és molt, molt xula, us la recomano a tots. I on la podem gaudir? Podeu veure a Disney Plus i és la continuació en el moment en què Darth Vader, Anakin, s'uneix al costat fosc i donen com un cop d'estat contra la República i comencen a matar tots els Jedis. Doncs passa en aquest moment i en els anys posteriors a això, perquè ens col·loquem en el timeline. Jo, per I exemple, realment... vull dir una cosa, Carles. Jo sempre tinc una pregunta que ho vaig estar mirant per Google, com sempre. En quin ordre s'han de mirar les pel·lícules de Star Wars per entendre-ho? Hi ha l'ordre oficial que està publicat acord a la línia de temps. Vol dir que primer veuràs pel·lícules més modernes i després veuràs pel·lícules que són més antigues per nosaltres. Però aquest serà... Sí, jo et puc passar l'enllaç perquè precisament ho vaig penjar el 4 de maig al meu blog, però Disney Plus també ho va penjar en el seu blog perquè estigui clar. Us puc passar l'enllaç perquè el pugueu compartir amb els oients? Sí, clar. Ja les he enviat per privat aquest enllaç de la imatge. I justament aquesta la podem gaudir també en Disney Plus. Sí, a Disney Plus, sí. Són els que l'han fet i està molt, molt bé. Estan preparant altres sèries en l'univers de Star Wars també, que s'estrenaran a l'agost i a finals d'any i també estan molt, molt bé. Així que estarem molt, molt entretinguts. Molt bé. I tenim més notícies d'aquest àmbit? Sí, he saltat una mica la línia que tenia. Si em permets, recomanaré una altra pel·lícula i llavors salto a les notícies. Sí, clar. Així anem una mica. Una mica he volgut destacar aquesta perquè vam parlar d'intel·ligència artificial la passada setmana. Llavors m'ha agradat molt una de Netflix que es diu Archive. I està molt bé perquè barreja conceptes sobre intel·ligència artificial, la vida, robots, i la recomano. Està a Netflix i es diu Archive. Molt bé. I ara passo les notícies. La informació també al xat de Twitch perquè la gent pugui ingressar. Ara sí, anem a les notícies. Sí. La nau espacial no tripulada de Boeing, la Starliner, que, com vam saber, li van fallar 2 dels 12 propulsors i va tenir problemes per enganxar-se, finalment ha pogut tornar sana i estàlvia a la Terra i la NASA ho considera tot un èxit de cara a dur a tripulants a l'espai. Així que anem bé per aquí. Tu aniries a l'espai? Jo, ostres, m'encantaria. A mi m'encantaria. Estic d'acord, també. Sí. La vida és una experiència única i no m'agradaria perdre-m'ho. Totalment. Perdona per la pregunta. No, i ara. A mi sempre em fas preguntes que no m'espero, però és molt, molt, molt divertit. És la meva feina, perdona, Carles. Mai et fiquis amb periodistes. Et poden agafar.
Molt bé. Després també parlant d'intel·ligència artificial he volgut destacar la intel·ligència artificial de Meta, Facebook, ha descobert noves fórmules per produir ciment de manera molt menys contaminant i és molt interessant, és molt interessant. Sí, el que han fet els experts en intel·ligència artificial de Facebook i científics que estan treballant en Facebook és carregant el sistema més de 1.000 fórmules per produir ciment actual, afegint-hi els paràmetres de quins són els seus atributs estructurals, quant pes poden suportar, quina proporció de ciment utilitzen i quina contaminació produeixen per produir-se aquest ciment. Llavors, la intel·ligència artificial... Clar. No, justament, com és que la intel·ligència artificial de Meta va arribar, no, al ciment? Com és aquesta relació? Estaven buscant... Bé, per algun motiu, això ja no sé per quin motiu, estaven buscant trobar fórmules menys contaminants de ciment i llavors li van proporcionar això, li van proporcionar més de 1.000 fórmules i llavors la seva intel·ligència artificial va començar a intentar trobar variants que poguessin funcionar i aquí realment va produir moltíssimes, però d'aquí a l'equip de científics van seleccionar les 5 que semblaven més prometedores i resulta que han trobat una d'aquestes 5, ha superat totes les expectatives i representa més d'un 40% d'estalvi de carboni i necessita menys d'un 50% de ciment per oferir les mateixes prestacions. És a dir, que molt, molt bé. Molt interessant, la veritat. I anem cap a Amèrica. Sí. I per tocar una mica el tema de seguretat, a Costa Rica es segueixen combatent un grup de cibercriminals que bàsicament els han aturat al país més d'un mes amb un tipus de software maliciós que es diu ransomware, que el que fa és bàsicament que t'encripta totes les dades al teu ordinador i si vols recuperar les dades has de pagar, et fan pagar. Me muero, literalmente me muero. Sí, és un segrest, sí. Sí. No sé, secuestrarme otra cosa, pero a mí la dada del ordenador no. Clar, bé, per la gent que treballa amb ordinadors és terrible perquè de sobte no pots accedir a les teves imatges ni als documents, no pots accedir a cap arxiu que tingui contingut. I, òbviament, quan això ho fan contra una empresa, no només és els ordinadors infectats, sinó tots els arxius que estaven en servidors que estaven accessibles per aquests ordinadors també són encriptats. Li puc fer després una pregunta? Sí, claro, endavant. No és una pregunta, són uns deures de cara a la setmana que ve, sinó que seria que exportis plataformes o llocs on podem nosaltres guardar les nostres dades, les nostres fotografies. En coneixo algun, com per exemple el Google Drive, per exemple. Mira, ja està fet per apuntar-ho. Jo tinc una recomanació que és que hi ha que tenir una mica de cuidat amb Google Drive perquè els arxius que tu puges, les dades que vas produir a Google Drive, vas a compartirlas con Google Drive. Vas a compartirlas con Google. Así que si tú vas a descubrir, en aquest cas, en produir ciment molt menys contaminant en Google Drive, bueno, tal vez estás compartiendo con Google Drive tu descubrimiento. Hoy, Carles, ¿estoy equivocada? Bé, una de les coses que ha dit Google en el seu moment és que, per exemple, quan utilitzes Gmail no esperis cap mena de privacitat. És a dir, ells ofereixen un servei gratuït amb unes condicions d'ús i ells guanyen diners a base d'explotar la teva informació. Que no direm compartir els teus emails perquè no és això, però el que sí que fan, per exemple, és oferir publicitat targetitzada, segmentada, que es diu, que vol dir, molt bé, ells diuen, he identificat aquests usuaris que tenen, per exemple, entre 40 i 50 anys i tenen uns ingressos salarials superiors a 30.000 euros bruts anuals i són de raça blanca, per exemple. I aquesta informació, quan companyies volen fer campanyes de màrqueting, van directament, és superefectiva perquè van directament al tipus de candidat que volen treballar. Per exemple, si volen vendre corbates, no volen anar a vendre nens de 15 anys o nenes perquè és un 0,05% qui comprarà? No.
volen anar al tipus de client que tindrà un impacte molt elevat, la Claro. seva publicitat. Llavors, tot això és el que venen. De fet, a Twitter li van posar una multa de 150 milions de dòlars perquè resulta que van utilitzar els telèfons i els emails de el que es diu MFA, Multifactor Authentication, és a dir, que per entrar al teu compte no només tens l'usuari i la contrasenya, sinó que a més t'envien un missatge al mòbil, per La exemple. verificació. Sí, doncs van utilitzar els números de telèfon i els emails per creuar informació per proporcionar ads, publicitat, encara més segmentada. Que això realment és molt lleig, utilitzar les credencials de MFA per vendre màrqueting, perquè això és per seguretat del teu compte, no és perquè et publicitin, no? Llavors li van posar una multa de 150 milions de dòlars. Molt I bé. les companyies van fent coses no massa netes i van cobrant multes també, van caient multes. Bé. Carles, la setmana passada vas dir que Sí. íbem a parlar justament de Tinder. I la veritat que m'agradaria Sí. molt parlar d'això perquè és algo molt interessant, crec que a més per veure la relació justament amb el fraude i Sí. també amb les noves tecnologies. Sí, és un tema que sí, tenia moltes ganes de parlar perquè s'està estafant a molta gent i estan fent mal a molta gent i és una manera de poder ajudar. No és només Tinder, són totes les plataformes de conèixer gent online on està proliferant unes activitats criminals de gent sense escrúpols que s'aprofiten de la bona fe de la gent. No? Clar. Llavors, bé, Tinder és potser la més famosa i per certes característiques que tenen és un caldo de cultiu ideal pels estafadors. No? Per exemple, un dels temes és que t'activa... Com és la execució del fraude? Sí. El primer que us volia comentar és que s'ha d'estar molt atent a les red flags, les senyals vermelles o banderes vermelles, que són coses que no ens acaben de quadrar, que a vegades a la ment diem ui, això no m'acaba de quadrar, però moltes vegades ho passem, bueno, ja ho aclariré o ho dec haver entès malament. No. Quan vegis una senyal vermella, para, perquè aquí la teva ment t'està avisant que una cosa no està al lloc i segurament, quasi segur que té raó. Doncs anem a veure una mica de senyals. Un dels problemes de Tinder és que t'activa per defecte la possibilitat de poder conèixer gent a tot el món o a milers de quilòmetres. Llavors, la gent que busca parella normalment la vol a prop, la vol a 20 quilòmetres màxim, perquè si t'agrada, si cau bé, si us coneixeu i us caieu bé, voleu anar a fer un cafè, us voleu conèixer. No voleu que estigui a 3.000 quilòmetres i que sigui un drama i passar un any plorant, no el puc conèixer. No. Llavors, hi ha primera sospita si una persona de molt lluny t'està donant like, ojo, perquè no és lo normal. Ja seria una mica drama, potser. Però bé, el modus operandi que fan servir, i us puc parlar bé d'aquest modus operandi perquè he ajudat a gent que els hi estava passant. I els he acompanyat en el procés, em van començar a parlar, mira, he conegut a tal persona, per aquí, per Tinder. I em van començar a dir, i vaig dir, ojo, que això és una estafa. No, home, què dius? Ojo, que és una estafa. Pam, hòstia, tenies raó. 2, 3, 4, 5. Així que més o menys he pogut establir un modus operandi de com funcionen. Doncs bé, el primer que solen fer són contactar-te d'una altra ciutat o un altre país, o de vegades és una mica més estrany inclús perquè tu li dones like que està a 20 o 30 quilòmetres de tu, però resulta que després t'apareix que està a Anglaterra o que està a Alemanya. Molt estrany. Bé, el que fan aquesta gent és, t'expliquen un rotllo de que potser et diuen que estan a Barcelona, però que estan en un barco fent unes maniobres de treballar arreglant uns motors i que tenen molt mala cobertura a alta mar i que no els pots trucar perquè no rebran la trucada, no pots fer videoconferència perquè la senyal no arriba, que et trucaran quan pugui, no t'enviaran whatsapps. Llavors el que et fan aquesta gent és que et van enamorant durant un mes. Molt ràpid. Això es diu love bombing. Love bombing. Intenten... Sí, love bombing.
El que intenten agafar és una persona que està sola i que és vulnerable, bàsicament. Perquè tots en algun moment de la vida hem estat vulnerables. Pot ser que un familiar s'hagi mort per desgràcia o que ens hagin trencat el cor o que estiguem deprimits pel que sigui, i aquestes persones de sobte comencen a aparèixer en missatges a la nostra vida durant tot el dia, més o menys, i comencen a fer love bombing, que és que comencen a dir, busquen per on entrar-te, però molts cops el que fan, jo conec el cas d'homes amb dones, i el que fan és, de seguida et diuen amor, o de seguida et diuen sweetie, que vol dir dolçor, love, my love, I love you, i t'expliquen que ells s'enamoren sense tenir que conèixer la persona i tal. Bueno, Que una mica... normalment, sí, Aquí, una pel·lícula. la primera sospita. Sí, però clar, la gent que està trista i vulnerable vol creure en contes. Tots volem en un moment donat creure. Llavors, això normalment ho fan durant un mes, perquè més d'un mes és massa inversió per a ells. I a més, una de les senyals vermelles és que el WhatsApp, si en un moment donat del Tinder et donaran el teu WhatsApp o et demanaran el teu WhatsApp per poder parlar directament amb WhatsApp. Llavors, una de les senyals vermelles és que molts d'aquests comptes, quan tu els envies un missatge, diu que això és un compte d'empresa, que és una mica estrany. I aquí el que passa és que no és una sola persona, són un grup de persones que es van rotant les víctimes. A vegades els enganxaràs que els hi parlaràs d'un tema que els hi has parlat ahir i no se'n recorden. Clar, no se'n recorden perquè és que no és la mateixa persona. Perquè és un grup. És un grup organitzat, són criminals. Claro. Llavors, sí. Llavors, per exemple, unes coses que diran, durant un mes t'estaran cada dia i et trucaran i tal. El que et truca sí que és el mateix per tenir la mateixa veu, però quan t'envien WhatsApp pot ser qualsevol. Però, Carles, amb quins objectius fan aquesta estafa? Molt bé. L'objectiu és treure diners, però per fer això primer enamoren a la persona i la convencen de que són gent fantàstica. Si la persona, per exemple, ha donat senyals de que és religiosa, ells també són religiosos i van a església. Es mostren com la persona ideal. Llavors, en un moment donat, t'expliquen que et venen a veure, et vindré a veure tal dia, el dia dels enamorats, o per Nadal, o no sé què. Llavors aquí, molts cops t'envien un bitllet. Jo aquí, a la persona que vaig ajudar, li vaig investigar i aquell vol no existia. Aquell número de vol no existia. Tot i així no va caure. També em va explicar, li vaig preguntar, escolta, pregunta-li de què treballa, i va dir que tenia una empresa tal, pregunta-li la web. Va donar la web, vaig investigar, el domini s'havia comprat la setmana anterior. El domini d'aquella web, i li vaig trobar coses que eren còpia-pega d'altres estafes. Tot i així, aquesta persona es resistia. I li anava dient, jo crec que m'enganyes. Clar, l'altre deia, no, jo no t'enganyo. Bé, el que fan llavors és dir-te, bé, estic en una situació de que et vinc a veure, però he tingut un problema, he enviat les maletes i s'han quedat enganxades a... Jo feia escala de no sé on i s'han quedat enganxades a Egipte, per exemple, i s'ha de pagar un cànon i jo no el puc pagar ara mateix, me'l pots pagar, sisplau, que... Òbviament, el que et truca no és de la companyia de vols, no hi ha cap maleta, és un del còmplice estafador. I el que volen és treure't la targeta Visa o... Al final treuen diners. Té relació el teu relat i les teves indicacions amb el que hem vist, o en el meu cas, el documental de Netflix. Sí, jo el vaig començar a veure, però la veritat és que no he pogut continuar i he vist ben poc, però imagino que deu anar per aquí, perquè és que és tot un modus operandi que és el que operen així, diguem. I és en sèrie. Per exemple, una altra de les senyals vermelles és que un d'aquests individus està enviant fotos i va enviar una foto que era a l'avió. En plena pandèmia, i jo li vaig dir a la persona que estava ajudant, escolta, no et fa sospitar que enviï una foto a l'avió en plena pandèmia sense mascareta? Tan feliç aquesta persona? Ostres, doncs ara que ho dius, no es pot volar sense mascareta. És veritat? No hi havia ningú amb mascareta a l'avió. Claro. I tots són senyals, normalment fins i tot aquestes fotos no són ells.
són persones guapes, són fotos que han robat d'altra gent. Ja, clar. I què tenim que fer? Digo, nos queda només un minut abans de les notícies. Què tenim que fer en aquesta situació? Sí. El primer de tot és estar molt a la white. Després us dono un bon consell, que és compreu-vos un telèfon, un terminal senzillet, i agafeu un número de telèfon, que pot ser un prepago, un prepagament o el que sigui, però utilitzeu un número de telèfon només pel temes de conèixer gent, que no sigui el vostre telèfon principal. De manera que si no us interessa més parlar amb aquesta persona o és un estafador o estafadora, bloquegeu aquest número i ja està. Perquè després ells passen els números a altres estafadors col·legues i potser reps un missatge aleatori: hola, com estàs? D'algú que no coneixes, és un altre estafador. Sí. Ells van intentant. Llavors, contactar gent local també, gent propera, gent que estigui a 20, 40, 100 quilòmetres, no a 3.000, no a 1.000. Sempre investigueu. Això ho fan molt els americans, a Europa i a Catalunya. Sembla que està com mal vist, però no. Investigueu la persona. Cerqueu a Google el nom de la persona. Avui en dia tothom té un Facebook, un LinkedIn. Llavors, si tu poses el nom d'una persona i no apareix, aquesta persona no existeix. No és una persona real, vull dir. Bàsicament. Clar. Després, sí. Hem de tancar, Carles. Molt bé. Alguna recomanació final? Sí. Mai doneu dades personals, no dieu on treballeu, ni on treballen els vostres germans, ni els fills, ni ningú, no envieu fotos. A poc, millor primer feu un cafè en un lloc públic amb moltes càmeres. I ja està, us deixo seguir, que és molt interessant el programa avui. Sobretot per cuidar-nos sempre i cuidar-nos en el món de l'internet. Fins la propera. Gràcies, que estigueu molt bé. Igualment, que tingues bona setmana. Fins la propera. Gràcies, igualment. Nosaltres connectem en Catalunya Informació. A banda i banda, el magazín diari de